com vulga. Bé, acabem d'escoltar una intervenció genèrica que ha parlat de llistes d'espera, transport sanitari, temporalitat, pla de recursos humans, dignificació, la investigació de la Fundació La Fe, però és que això és un debat sobre les propostes de resolució i l'única proposta de resolució que està sent sotmesa a debat és aquesta, les de Ciudadanos. Les Corts insten al Consell a que antes de proceder a la reversió o a la recuperació de la gestió de qualsevol departament de salut en concessió administrativa realitzi l'oportuna auditoria externa aprovada en esta Càmara. Clar, és un poc raro pujar així i parlar de tot això sense haver presentat absolutament cap proposta de resolució dirigida al nostre govern relativa a tots aquests assumptes, absolutament cap. Anem a parlar exactament de la proposta de resolució que tenim damunt la taula, ni tan sols de la que ha sigut retirada. Doncs bé, auditories. Clar, crida molt l'atenció que Ciudadanos esté permanentment ficant entre bancs a la possible reversió, especialment la que està anunciant-se de manera també permanent, com és la de la Marina, perquè anem a veure, el que estem és en un procés de negociació, n'hi ha una empresa DKV que ha dit que està disposada a anar-se'n, n'hi ha un interès per part de la ciutadania de la comarca de que se'n vagin, de recuperar la gestió pública. Més del 70% dels ajuntaments han votat a favor mocions per a recuperar la gestió pública. Aleshores, nosaltres el que estem fent és escoltar a la ciutadania, preocupar-nos per la qualitat assistencial que està ficada en dubte per la ciutadania que és atesa en aquesta comarca. Per favor, guarden una miqueta de silenci. I avançar en la reversió, perquè tenim, com dia, un mandat ciutadano. Parlant d'auditories, doncs bé, com vostè sap perfectament, com a conseqüència de l'aprovació d'una resolució en aquestes Corts, s'han constituït des del 2017 unes comissions de seguiment d'auditories en departaments en règim de concessió, en les que Ciudadanos forma part. Tenen en Manises a Maria Amparo Moya, en Dénia a Adela Cano Coloma, en Els Crevillent a Maria Àngeles Mora i en Torrevella a Francisco Cazorla. Aleshores, són les persones que, junta representants dels ajuntaments, de la Direcció General d'Alta Inspecció, de la resta de grups parlamentaris, dels representants del personal, tant treballadors i treballadores com els estatutaris, que estan fent un treball d'auditoria. Però és que, a més, en el cas de Manises ja ha sigut auditat el departament per la Sindicatura de Comptes, en el cas de Marina està la intervenció fent el treball d'auditoria i a més en el 2018 s'ha licitat l'auditoria per part de la Conselleria de Sanitat, l'auditoria de totes les concessions. És a dir, s'està fent un treball permanent d'auditoria. Per què s'està fent aquest treball? Doncs perquè feia falta fer-ho. I per què feia falta fer-ho? Perquè abans no s'havia fet. De fet, en el cas de l'informe de la Sindicatura de Comptes, és molt cridaner, que clar, nosaltres ara podem conèixer el contingut de tots aquests contractes, però, per cert, abans no eren coneguts. També això és important. Doncs bé, el que diu l'informe de la Sindicatura de Comptes és que no s'entén com és que en el plec de condicions de la licitació i després en el contracte està establert que n'hi ha que fer-se una auditoria anual i no s'havia fet. I ara és quan s'estan auditant els comptes. Sí, s'estan auditant els comptes. Però és que, a banda, jo li vaig explicar una cosa. Quan vostè parla d'auditoria externa, de què està parlant? Perquè, clar, és que són hospitals de gestió privada. Externa ja seria que la farem nosaltres, seria la pública, perquè és que l'externa del propi hospital la fan els hospitals de manera obligatòria. De fet, hi ha una empresa que és la que audita a la gran majoria de concessions i és el que contesta, de fet, de KV, quan li diu no, és que nosaltres auditories externes les fem tots els anys perquè les tenen que fer obligatòriament per a rebre la ISO 9000. Aleshores, ella és la empresa, es diu
KPMG Auditories. Eixa és la que audita tots els anys a aquestes concessions. Aleshores, si és el que volen, escolta, demanem aquestes auditories, que potser li les donen i poden votar a favor de la nostra resolució. Perquè aquesta és una altra de totes les coses que vostè ha dit, és que estan en la nostra proposta de resolució tractades per a que se solventen les problemàtiques que n'hi ha. I n'hi ha altres que ha dit que les planteja com problemes quan no ho són. Quan no ho són, perquè de fet, o sigui, estan tots els concurs d'accés, estan en tràmit i estem en les ofertes d'ocupació més grans i més importants que n'hi ha hagut així en 9 anys. En 9 anys. O sigui, que, de què està parlant? Estem en una lluita contra la precarietat que no s'havia fet mai. Mai. Clar, i aquesta és la realitat del transport sanitari. Nosaltres hem demanat una solució única per a tots els departaments, perquè efectivament considerem que es té que solventar de manera urgent. A nosaltres tampoc ens agrada el que ha passat, però és que n'hi havia un informe de l'Agència de la Generalitat que deia que la situació anterior estava fora de la legalitat. Però jo li vaig a dir una cosa. A mi el que me dona la sensació sempre en aquestes coses és que vosaltres el que passa és que esteu en contra de recuperar la gestió pública. I jo li dic, mire, la gestió pública és molt important, perquè si no n'hi ha una pèrdua de control democràtic, de control respecte a què passa en aquestes concessions. I li vaig a ficar un exemple. Un exemple és el centre de salut de Pedreguer, que porten 15 anys demanant que es faci un nou perquè el vell està molt malament. Doncs bé, en el 2015 ja n'hi ha un informe en el que efectivament l'empresa reconeix que està malament, acudeix ahir la inspecció i fa un informe també dient que està molt malament, i l'empresa diu que sí, que efectivament està mal i que volen arreglar-ho. Això passa en el 2016. Ara, a hores d'ara, encara no l'han arreglat. Què té? Difícil accés de cotxes i sobretot d'ambulàncies al centre sanitari. No n'hi ha comunicació entre les plantes perquè no n'hi ha ascensor. I així és com tenen que pujar les persones a la part de dalt perquè pediatria està en el segon pis, no, en el primer pis i no en la planta baixa, perquè no n'hi ha despatxos en la planta baixa, i així és com tenen que accedir. Els banys no té banys per a discapacitats, les portes no són les adequades, no, la zona de reunions i espai privat no és adequada, etcètera, etcètera, etcètera. I tot això passa en els anys i l'empresa adjudicatària de la concessió no ho arregla. I nosaltres el que volem és recuperar la gestió de la sanitat pública per a poder donar un servei efectivament de la màxima qualitat assistencial. I això a soles és possible si ho fem nosaltres. Això sí, el Botànic, i no estos, perquè estos miraven cap a un altre costat i el que feren és donar regalets a les empreses amigues. Per això no és el camí on tenim que anar, sinó a revertir, recuperar una sanitat pública de qualitat per al poble valencià. Gràcies. Gràcies, senyora Navarro. Gràcies, senyora presidenta. Li vaig a informar de que efectivament estem en el debat de política general, però les intervencions de política general foren el dimarts i avui estem debatint les propostes de resolució. Val? Aleshores, parlem de les propostes de resolució. I ja li he dit que vostè pot parlar del que vulga, però el debat és de les propostes de resolució. Aleshores, jo he parlat de la seva proposta de resolució, però també li he pogut contestar a les altres qüestions, perquè com li dia, formen part algunes de les inquietuds compartides i estan en la nostra proposta de resolució, que per cert, 12 propostes de resolució, però poden anar en punto y seguido, no tenen que ser d'una frase com són les seues. Això també, quan es va debatre la reforma del reglament, ho vàrem explicar les ponents una i altra vegada davant les crítiques del Partit Popular, que evidentment eren absurdes, perquè ja vàrem dir que no se limitava en cap cas el contingut, sinó que foren, el que se buscava era que foren temàtiques per a una distribució més racional del debat, com està sent i com serà al llarg del dia, del debat de les propostes de resolució. I respecte a les comissions de seguiment d'auditories de departaments en règim de concessió, que potser vostè no sap molt bé què es fa perquè vostè no està en aquestes comissions, però jo sí que estic i la meva companya Marian Campello també està i el meu company Nadal també està, perquè nosaltres a l'hora de designar a les persones en nom dels grups parlamentaris,
efectivament anem persones del grup parlamentari, perquè volem estar al dia i fer el treball d'auditoria, perquè considerem que és important i rellevant, perquè nosaltres sí que volem saber què ha passat en els nostres diners, que han anat a empreses privades que buscaven el lucre, han menguat en la qualitat assistencial i ara tenim un problema per a tota la ciutadania. Però aquest problema l'està resolguent el Consell del Botànic, perquè nosaltres, com li dia, sí que estem preocupats per la qualitat assistencial, i la qualitat es dona directament des de la gestió directa, la gestió pública, que és això, és el que volem i això és el que anem a fer. Li agrada a vostès o no els agrada? Gràcies. Gràcies, senyora.